Aquesta setmana se debanec la 21a edició do Escenau Passaports a Sant Gaudens. Estats, reencontres, projeccions, balletis e concerts eram ao programa e eren. Per dansa, cantar, s'amassar à l'entorn de la langue et de la culture nostres en Comenge, lo rendezvous de non pas mancar és l'Escenau Passaports organitzat cada prim per l'Ustau Comenges. La toco tengo anche l'este americana e la Beirio de tutto ciò che è pendente l'annato de reaparecer els resultats de treball niat e d'amassar, d'ençar de tocar a través una sèrie d'esdeveniments públics força diferents, però que tot és un interès entre la vita, l'història, el patrimoni i la cultura del país. Enguany una de les nautats és tuc aquest bal animat pustalis de músiques tradicionals, més també de renaixença du Conservatori de Sant Gaudens, lo parat de teix e ligams nauets. Passaports apertoc també de baliar visibilitat a grups du Parça, dimecres és lo trio Indigo que és convidat sus l'empu. Indigo en het que un encontre entre tres genes que vengan de Comenge e de Cuseran. Ensajam de causi cançons que parlen de les genes e a cops que podem canviar paraules. Quan nos va pas, na poder aquí trobar io bertat més en ligam d'ame era epoca nostra, d'ame aquí nostre segle, en un patrimoni aquí tradicional. On a de la chance que l'Ustau Comenge s'est pensé à nous. On est un petit groupe et c'est une belle occasion d'être ici à Sant Gaudens dans cette salle parce qu'on sait qu'il y a du public de chez nous, de Saint-Giron, de la vallée du Champ qui viennent. Passaports és acabat, rendezvous següent per l'Ustau Comenges, lo Escenau Regional tot a festun a comptar du mes de mai.